Benvinguts en nom de la plataforma Fas de Soroll. Fa gairebé 2 anys, moltes de les que esteu aquí, estem aquí, ens vam també citar per parlar d'un tema que d'alguna manera va promoure la creació d'aquesta plataforma, que era el soroll de la paraula. La idea d'aquella trobada va ser posar sobre la taula la problemàtica i intentar buscar maneres de poder solucionar per millorar la qualitat de vida dels veïns i de la gent que viu i gaudeix de la Part Alta. Ara, també convidats per la plataforma, posem sobre la taula un altre tema que afectarà la gent que viu, que treballa, que gaudim de la Part Alta, que pugem o visitants. I és el projecte de reurbanització del barri. Permeteu-me volia citar un periodista de llarguíssima trajectòria que hi estava aquí a Tarragona, Lluís Foix, que deia o lamentava com s'havia d'avaluar el poder de la discrepància, no? És a dir, discrepar de les coses ens enriqueix, ens aporta arguments, no ens fa ni millors ni pitjors veïns, ni millors ni pitjors tarragonins ni ciutadans, simplement és una manera de compartir visions, experiències i d'aquí poder treure conclusions per prendre decisions més encertades. Sempre pensant que si ens equivoquem es pot rectificar. Així que des del respecte, des de l'educació, estem aquí per això, no? Per poder compartir visions i poder donar elements per prendre decisions. Però a l'acte dirà, jo us presentaré els ponents, ells faran una intervenció d'uns 15 minuts, intentarem, per ser una mica dinàmics, i després obrirem alguns de paraules perquè puguem dialogar. El Daniel Lorenzo i la Inés de Rivera són professors i investigadors de l'Escola Superior d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili i fundadors de RUMLAB, que és un laboratori de regeneració urbana i que ha participat en el projecte i en tot el procés de peatonalització de l'Avinguda Carles Bohigas de Salou, amb un projecte que va ser finalista en els Premis de la Bienal Espanyola d'Arquitectura i Urbanisme de l'any passat i també finalista dels Premis SARC d'aquest any de València. Ells ens explicaran doncs, com han enfocat i com ha sigut tot el procés de peatonalitzar una artèria tan important com és la Carles Bohigas de Salou. Després parlava la Marta, que se m'acaba de tindre i porto tots els apunts, la Marta Serrano, que és doctora en Història, especialista en l'àrea d'art medieval i a més professora de la Universitat Rovira i Virgili des del 2006. Ella, bàsicament, la seva investigació l'ha centrat en l'exhibició de poder de la Corona d'Aragó en l'època medieval, però també ha fet altres treballs, entre els quals alguns de sobre la Catedral de Tarragona. I el representant de la plataforma Fas de Soroll, en Josep Lluís Ortiz i l'Antoni Núñez, que també faran la seva presentació, la seva visió del tema, i després obrirem el debat. Així que, si us sembla, tot vostre, podeu començar.